les coses que posa ací, però això heu de fer-lo vosaltres a soletes, perquè és una resposta oberta. Recordeu que quan hi ha respostes obertes, dius, soc una viatgera, viatjant per Espanya. He descobert edificis molt antics, gràcies a aquest he pogut conèixer la història de diferents llocs. Per exemple, va anar a un museu, pareix un museu grec, val? I així és un museu de les ciències. Diu la visita al museu, entrada al museu i resulta que està fent un àlbum. En l'àlbum està pegant totes les fotografies i les coses que va fent. Diu quan visitem un museu o un monument hem de cuidar-lo perquè tots i totes puguen continuar gaudint-lo. Clar, imagineu-vos si tot el món posa hola, mira quina falda més xula, quina falda, toque jo, toques tu, toque... i al cap del dia i passen 1.000 persones, aleshores se pot trencar. Moltes vegades en els museus posen, com ara en Mercadona i demés, unes tires i te diu no pots passar per ahí. Hem de tindre cura també de no pegar a la pantalla, molt fort, perquè tot el món ha de gaudir de les següents coses. Diu, hi ha molts tipus de museus, de dinosaures, de joguets, fins i tot de ratolinet Pérez. Que guai! En grup, ara no es pot en grup, però podeu dir, coneixeu algun edifici antic? Sí. Diu, escriu-ne el nom i on es troba. Mireu, coneguem les torres de Serran, les torres de Quart, i en València n'hi ha un muntó del Micalet, la plaça de la Verge, hi ha un muntó d'edificis antics que coneguem. Escrivim el nom i se troben en València. Val? I ara fes un cartell amb normes per a visitar un museu. Quines normes posaríeu vosaltres? Almenys 3 normes que posaríeu vosaltres per a visitar un museu. Val? Vos dono una pista. Jo no deixaria entrar a persones mastegant xicle perquè si se te cau de la boca, s'apega en terra, anem xafant-lo, n'hi ha una escultura. Quin desastre! És una de les normes d'un museu, ja vos ho dic jo. I això és tot. Besitos!